la Montse Barderi amb la Duna. Juna. Juna. Parlarem de la seva última novel·la, La vida autèntica. Començarem amb la Montse i després anirem cap a la Pilarín. Ara m'agradaria que parléssim una mica del que és aquesta vida autèntica, aquesta última novel·la teva, que és un triangle amorós, Montse, no? Tenim tres personatges que són molt diferents. Està lliurement inspirada amb el Cyrano, com allò que fan ara de la cuina nitrogenada, no? Que dius, ja no sé el que menjo, no? I és un triangle amorós que en el fons és una història d'amor sobretot entre el Cyrano i la Roxana, no? Entre l'Oliver i la Roxana. Per tant, és jugar amb els arquetips de la novel·la clàssica des d'un punt de vista contemporani, lliure i totalment desinhibit, també. De fet, Pilarín, aquest llibre teu, on expliques aquests mil motius per viure, fas un repàs d'una mica els moments estel·lars de la teva vida, que dius que són l'esquelet de les teves vivències, tot. Ja des de l'inici ja tens una preocupació pels que som aquí. Jo el que sé és posar les imatges, però arreu dels 80 anys i dels meus llibres m'ha tocat fer les dues coses. Però això, el paper blanc, cada dematí, encara em fascina. Que maco, això. El dia que vegi un paper blanc i no tingui ganes de posar-hi res, pensaré, estàs molt fotuda. Ostres, que maco, això. Que bonic, que bonic. Gràcies, moltes, moltes gràcies. I són grogues, que són les meves predilectes. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom.